l'època medieval. Esta va ser l'opció triada per Ampa Caballero, reportera de Bona Vesprada, i el seu home, José Luis Aparicio. Per què celebrar una boda d'estes característiques? Sina de broma havíem pensat sempre, perquè ell és llicenciat en història, de anem a fer una boda medieval. Un poco satisfet. Buscaren directament bodes medievals i ens va aparèixer Villena. La veritat és que no coneixien de la festa ni coneixien que feien aquest tipus de casament i jo dic, pues jo toqué. I vaig tocar. Ella, es la que me mete en los líos, estos. Ampa es va posar en contacte amb l'Ajuntament de Villena, que des de fa més de 10 anys celebra este tipus de bodes emmarcades en les seues festes i com les considera un acte festiu més, també les paga. Com formem part de les festes del medievo, l'organització de les festes ja et proveís bàsicament de tot el necessari per a fer el casament. Ahí te posen una mena d'escenari als peus del castell. Arreglo floral. No t'has de preocupar d'això, de la música que t'acompanya, perquè van fer un passacarrer des de l'església fins al castell. En el passacarrer van decidir fer estàndards de cada família. I portaven els nostres cognoms, amics nostres, cada un el seu, i van fer aquest passacarrer els nostres cognoms que anaven, el linaje, que s'hi va unir el linaje. Fins i tot un falcó. Una de les coses úniques és que un àguila ens porta els anells volant. O sigui, el meu home es va posar així Vingué el pardalet. i van obrir, que tenia en la poteta un saquet, i allà estaven els nostres anells de boda. Sembla una obra teatral, però el casament va ser autèntic. Perquè qui estava casant-nos era la regidora, o sigui que vam eixir d'allí, d'aquest escenari, d'aquesta festa, casats. La regidora també va, d'època? Sí, todos. Allí van tots. Jo me'n recorde, bueno, ma abuela va anar vestida de medieval també. Sí, todo. Esta despesa ja va córrer a càrrec dels convidats. I els nòvios, d'on tragueren els vestits apropiats per a l'ocasió? Yo cogí y me alquilé un traje de Capitán Moro, de una comparsa de esta de moros y cristianos, para el fin de semana. Y creo que fueron 200... Jo crec que inclús por ahí, o quizá menos, sí, no lo sé. I jo em vaig encomanar un traje d'una empresa de República Txeca, que es dedica a fer vestits així medievals i tal, però me'l van parar en la duana. Aleshores, quedaven 2 setmanes per a la boda i no tenia traje. Jo crec que rondaria els 100 euros, aproximadament. I vam anar, així, pensat i fet, a una tenda de nòvies. Com mos agrada el de l'aparador, que teniu en l'aparador. Ah, és que aquest traje és supermenudet. Està en l'aparador perquè no li cap a cap nòvia. Però bueno, vaig a treure-lo i te ho provem. I pam, perfecte. No arribava als 300 euros, perquè va ser en una tenda de trajes de darreres temporades. El vestit txec finalment va arribar just el dia abans de la celebració i també el va poder lluir. No me vaig casar en ell, però sí que durant el convit vaig poder posar-me-ho. Un ratet només, perquè me vaig tirar el cafè damunt. El nòvio no va voler ser menys i també es va posar un segon traje. Yo me alquilé el traje este de medieval, pero luego me llevé mi traje de fallero también, para después de poner el banquete. Això, parlem del convit. En què va consistir i quan va costar? El menú fue una locura. Medieval, pues claro, ni platos ni nada, nos ponían panes estos redondos abiertos por la mitad de plato. Y ahí pues un pollo cada uno. El menú, jo recorde que eren al voltant de 35-39, com si fos un bateig o un dinar d'empresa o familiar. I allà entrava tot el menú, entrava la beguda, entrava després també una picaeta per a finalitzar la tarta de bodes. Barra libre. Barra lliure, sí. Posem 40 euros per arredonir-ho i ho multipliquem per 70 convidats. En si un total de 2.800 euros. Abans d'oferir el preu final d'esta boda original, cal afegir alguna altra despesa? Y luego lo que tuvimos que dar para allí... Sí, a l'organització sí que es contribuís
200, 300... Jo crec que menys, inclús. No m'acuerdo 150, al voltant de 150 Lo que sí que me euros. acuerdo es que le hacía el comentario de decir, casi el arreglo floral en una iglesia, en una boda, nos cuesta casi más. Tinc un cel i un infern. És a dir, que el castell, la música, les flors, l'oficiant i el falcó no eren gratis. Però pràcticament, perquè 150 euros tampoc costen. Caure cap amunt dins el... La boda medieval d'esta parella va costar 3.550 euros. ¿Paga la pena? que vol jugar-s'ho tot. Qui sóc Todos los amigos nuestros nos dicen que no hay boda que recuerden más ni que se la hayan pasado mejor que la nuestra. Con lo cual eso es un puntito de, oye, tuvo que salir bastante bien cuando todo el mundo lo dice. No oblidarà, jo crec que la gent no ho oblidarà mai. En el cas d'Ampa i José Luis, l'originalitat els va eixir molt bé de preu. Però no sempre és així.